Nova enganxada política entre govern i oposició per l'estat de comptes de l'Ajuntament de Montblanc. L'exalcalde, Josep Andreu, insisteix que les dades que dona el govern no són correctes. Assegura que les factures pendents de pagament a 16 de juny, quan es va fer el relleu a l'alcaldia, ascendien a 850.000 euros. Hi havia una data que era aquesta de 1.300.000 euros, que jo vaig dir que no era correcte, i que avui, a les dues de la tarda, se m'ha passat un llistat del que el que es devia era 855.920 euros, 62, que també hi ha una diferència amb els 1.300.000. El govern, però, assegura que la xifra supera 1 milió d'euros si es tenen en compte factures que han entrat durant aquest darrer mes i que provenien de l'anterior mandat. L'alcalde Oriol Pellissó destaca també els compromisos de compra adquirits per l'anterior govern sense partida ni contracte. Tampoc no cal fer trampes al solitari. El 16 de juny de 2023, doncs, evidentment, es va acabar la legislatura, però fins al dia 14 de juliol, com mínim, deixem un mes, la facturació corresponent a l'anterior legislatura és la que és, i les factures pendents de pagament és 1.008.529,46, hi ha factures pendents de l'arribada amb 70.163,96, i hi ha compromisos adquirits per l'Ajuntament sense convenis firmats i sense aplicació pressupostària, com és el Montblanc Fest, que ens ha costat 40.000 euros, el Festival de Música Antiga Jordi Savall amb 32.640. Per tant, les obligacions pendents de l'anterior legislatura podem jugar el que vulguem, però nosaltres encara no som responsables de tot el que ve de l'anterior legislatura. El ple de l'Ajuntament de Montblanc també va aprovar modificar el conveni amb Protecció Civil de Montblanc per adquirir una nova ambulància. Es farà una aportació total de 210.000 euros fins al 2027. Enguany es farà una primera aportació econòmica de 30.000 euros. També es van aprovar diverses modificacions de crèdit, una d'elles de 55.000 euros per obres de millora de la nau de la brigada, afectada per un incendi ara fa 2 estius. Una altra de 16.000 euros ha de servir per complementar una subvenció per actuar a l'Església Vella de Prenafeta que l'Ajuntament va adquirir l'any 2018.